un repte molt important, que és el que té a veure amb la dinamització de les naus buides que tenim. Aquest és un projecte que està tot just començant, en el que el districte ja està treballant, però que ha de ser un projecte de futur. Quan parlem d'impulsar l'economia verda i circular i l'economia digital, el que haurem de plantejar, no?, que és un tema que està sobre la taula ara mateix i és objecte de discussió per part del govern municipal, és en aquests espais buits que tenim, doncs, als polígons, convertir aquests espais buits en espais d'atracció de l'economia, d'iniciatives d'economia verda i circular i d'iniciatives d'economia digital. No?